Va ser els dies 21 i 22 de setembre quan es va dur a terme l'operatiu policial dels Mossos d'Esquadra i la Policia Nacional en col·laboració amb l'Europol, on es van produir les 6 detencions i un total de 7 entrades i escorcolls a domicilis locals tant de Salou com de Reus. En un d'aquests escorcolls es va desmantellar el laboratori de bitllets format per impressores, ordinadors i un bitllet de valor de 50 euros imprès que feien servir com a plantilla. També es van intervenir substàncies estupefaents. Els bitllets falsos es realitzaven en domicilis i locals privats regentats pels investigats i eren confeccionats artesanalment i en poques remeses, fet que va dificultar enormement les gestions de recerca i localització del punt exacte de producció. La investigació es va posar en marxa el mes de gener d'enguany quan es va detectar la circulació d'una gran quantitat de bitllets falsos de 10, 20 i 50 euros que presentaven elements comuns de falsificació vinculats a diverses impremtes il·legals desarticulades al 2021 i 2022. En aquest sentit, l'any 2021, els Mossos d'Esquadra ja havien desarticulat un laboratori de moneda a Salou que estava produint a gran escala bitllets de 20 euros amb gran afectació a tot el territori espanyol. Els 6 detinguts van passar a disposició judicial el passat 22 de setembre i van quedar en llibertat amb càrrecs i mesures cautelars.